Majestats, princesa, cavaller Jordi, veguers de Montblanc, senyors de Vilafranca, senyors de l'Anyà, senyors de Gener, alcalde de Montblanc, regidors, pregonera, sòcies i socis, montblanquines i montblanquins, amics tots. Amb aquest acte donem inici a la 34a Setmana Medieval de Montblanc. Han estat molts mesos d'incertesa, de notícies que no donaven cap mena d'esperança per poder tornar a realitzar la nostra setmana medieval. Però un cop superats tots els obstacles que hem tingut, aquí estem, donant el tret de sortida a la nostra festa. L'any passat no la vàrem poder celebrar i aquest any teníem un objectiu molt clar: mantenir viva la flama de la nostra festa per no tenir tot l'engranatge aturat durant 2 anys. Només cal veure l'emoció de molta gent avui aquí a Sant Francesc, que ens demostra una vegada més l'estima i les ganes de setmana medieval que tots tenim. Avui ens trobem en un marc molt diferent dels últims anys. Com bé sabeu, la situació pandèmica en la que vivim ens ha obligat a crear 2 únics espais on poder viure la nostra festa, amb aforament controlat i complint en tot moment les mesures establertes pel Procicat. Us volem demanar que ens ajudeu a que aquesta setmana medieval transcorri amb total normalitat durant aquests 4 dies. Són moltes les persones que vetllaran perquè tot es desenvolupi amb normalitat i esperem que tots els ajudem a poder fer millor possible aquesta tasca que tenen encomanada. En primer lloc, voldria agrair de manera especial a totes les persones que participeu en els diversos actes que duem a terme, per la confiança depositada en nosaltres i en l'organització d'aquest en un any especialment complicat. Us ho dic de tot cor, moltes gràcies. Tot i que no podem celebrar cap acte pels carrers de la vila, vull agrair també l'esforç que han fet molts comerços per ajudar-nos a que, tot i les restriccions, Montblanc segueixi engalanat, com si d'un any normal es tractés. I a tots ells, moltíssimes gràcies. Per cert, encoratjo els que encara no ho hagueu fet. Encara hi som a temps d'adequar els vostres espais tal com es mereix la nostra vila en aquestes dates. Moltes gràcies. Dono la paraula a l'alcalde de Montblanc, Josep Andreu. Bona diada, bones vigílies de Sant Jordi. Aquí a l'extramur de Montblanc, al costat del convent de Sant Francesc, davant del portal de Sant Francesc, que ja va prenent la seva forma dia a dia, comencem aquesta festa de Sant Jordi dintre d'una situació difícil per tots, per Montblanc, per Catalunya, per tota la humanitat. Vull agrair
cada any hem agraït i molt a l'Associació de la Llegenda Medieval de Sant Jordi l'organització de la festa en circumstàncies normals. Doncs avui, en aquestes circumstàncies més crítiques, l'agraïment té que ser més reeixit. La veritat és que l'any passat, sense rastre de la festa de Sant Jordi, aquest any era una necessitat vital de tots nosaltres de que féssim quelcom. No podrem fer la festa amb la seva plenitud, com hem fet tots aquests anys, però tampoc podíem fer res. Per això és d'agrair que l'associació i la Junta i el seu president i tots els socis doncs hagin fet aquest esforç de ponderació per un cantó, però també d'il·lusió per l'altre, perquè no estiguéssim 2 anys en aquesta festa que és tan important per Montblanc sense que vegéssim la realització. Esperem, dintre de les circumstàncies, que sigui tot un èxit. I res més. Jo voldria dir, però, que Montblanc i les noves generacions de Montblanc són un exemple que jo voldria remarcar. Moltes d'aquestes noves generacions, per mort dels estudis, dels treballs, han tingut que fer un pas i fer aquest exili, diríem, econòmic, no? Han tingut que marxar a estudiar i a buscar-se la vida i el seu progrés personal cap a Tarragona o cap a Barcelona o cap a entorns metropolitans. Però hi ha una qüestió que jo voldria reflectir, que potser lligaria ja al passat de Montblanc, amb el Conangle i Fontanilles o amb el Josep Maria Poblet, que ja van arrelar en els seus temps republicans cap al periodisme, cap a l'escriptura, cap al publicisme, i en aquesta nova generació de montblanquins hi ha hagut un grapat de jóvens que han destacat amb el tema de la ràdio, que han destacat amb el tema de la televisió, que han destacat en els mitjans de comunicació del nostre país. No voldria ara tindre que fer la llista perquè segur que me'n deixo, però ja tots vosaltres en el vostre pensament teniu en el cap gent que està treballant a Reus, a Tarragona, a Montblanc mateix, a Barcelona, amb diversos mitjans de comunicació. I jo crec que un dels més reeixits és la Candela. I vull dir que com a batlle de Montblanc i en nom de l'Ajuntament li volem donar a la Candela molts ànims per la seva trajectòria, que ja no podem dir que acaba de començar, que ja està consolidada, però que encara té que tindre molt camí per endavant, i junt amb la Candela a tots aquests jóvens de Montblanc que han fet del seu esforç, de la seva estima, aquest projecte de comunicació per al nostre país que tant ho necessitem per salvaguardar la nostra llengua. Aquesta llengua que, en paraules d'Espriu, defineix en aquell gran poema del cavaller Sant Jordi. Moltes gràcies, visca Sant Jordi, visca Montblanc. Moltes gràcies, senyor alcalde. I ara em fa molta il·lusió presentar-vos a la pregonera de la 34a Setmana Medieval de Montblanc. Una montblanquina i lillenca, com ella mateixa s'anomena, que de ben jove va tenir molt clar que el seu futur professional era lluny de la vila, fent-se un lloc de rellevància en la comunicació audiovisual catalana. El més destacat de la seva carrera professional ho podríem reflectir en programes de ràdio i televisió. Al matí la mare que el va parir, de Ràdio Flashback, Fricandó Matiner RAC 105, presentador d'informatius
de 8TV, presentador de l'edició de Vespre de l'Hospitalet al dia, la segona hora de RAC1, que tal dia com avui de l'any 2015 es va fer des d'aquest claustre de Sant Francesc. Ha format part d'equip de redacció de magazín de la Tardes de TV3, Tarda Oberta, presentat diverses gales de la cadena catalana, com la nit del Merlí, la grossa de Cap d'Any i de Sant Jordi. Ha format part de grups de programes de televisió com la nit dels Oscars, Globus Sonda, i com a guionista treballant en programes culturals, com Àrtic, de BTV, Escala Humana de la 2, o L'altra cara, que s'ha d'emetre pròximament al Canal 33. I tots la recordarem també pel seu treball com a reportera del programa Batalla Monumental, emès aquest any a TV3. Actualment, treballa al programa APM de Catalunya Ràdio, que s'emet cada tarda en aquesta emissora. Candela, és un honor per a la nostra associació que aquest any 2021 siguis la nostra pregonera. En un any on, a causa de la situació en la que vivim, ens permet tornar als nostres orígens, en una festa del poble i pel poble, i que una montblanquina en sigui la pregonera ens fa sentir més orgullosos que mai. Sense més dilacions, us deixo amb la pregonera de la 34a Setmana Medieval de Montblanc, Candela Figueres Sabater. Molt bona tarda, Montblanc. Esteu? Aplaudiu, aplaudiu, deixeu-vos anar, deixeu-vos anar. Ha vingut moltíssima gent, encara veig algunes cadires buides allà al fons, que no us han dit que l'entrada era gratis, nois? Que el cavall regalat no li miris el dentat o alguna cosa així, es diu. En fi, Matías, moltes gràcies per aquesta presentació. Jo no l'hauria fet millor i mira que era sobre mi. Però hi ha una dada important que no s'ha dit i que pot ajudar, que acabeu d'ubicar, els que encara no m'heu ubicat, i és que sóc la filla petita de la carnisseria de Cala Candelària, aquella que hi ha a la plaça Major, al costat de l'Ajuntament, aquella que no es veu, que tira cap amunt, al carrer. Jo habitualment als llocs em presento així, ei, que sóc la filla de Cala Candelària, de Casintet, i sempre em miren dient, no entenem res. Així que deixeu-me utilitzar avui aquí, que vosaltres sí que m'enteneu. També ho explico pels qui m'heu vist a la tele o m'heu sentit a la ràdio, a Catalunya Ràdio, a l'APM, i penseu, hòstia, perdoneu això d'hòstia, però és que jo parlo així. Penseu, a veure, me l'imaginava una mica diferent. Però tranquils, que els hi passa a molta gent. De fet, en els últims anys, quan he anat a ajudar la mare a la botiga, la frase que he sentit més és «Ostres, tu ets la de la tele? Oh, doncs ningú diria, Estàs més guapa a la tele. Allà et deuen maquillar, no, nena? I penses, sí, senyora, allà em maquillen. Aquí vaig amb un pollastre. Però, de totes maneres, tanta sinceritat, senyora, no caldria, de veritat. En fi, us he de dir que aquest és el segon pregó que faig a la meva vida. El primer el vaig fer fa 10 anys a l'Illa, com bé ha dit el Matías, jo soc mig montblanquina i mig lillenca, i els de l'Illa m'han dit que us digui una cosa, que aneu 10 anys tard, però que us estimen molt. Ara, en sèrio, em fa especialment feliç estar avui aquí fent de pregonera, tot i que em sento una mica rara donant el tret de sortir de la festa, perquè jo sóc més de tancar-la, ja m'enteneu. Així que si tinc alguns records borrosos, no m'ho tingueu en compte. El primer que vaig pensar, quan el Matías em va trucar per fer el pregó, va ser s'ha equivocat. S'ha equivocat, però no. Aleshores em va explicar que volien contractar el Quim Masferrer, el del foraster, que no hi havia pressupost i que m'havien acabat trucant a mi. Vaig dir, vale, doncs ara ja ho entenc tot. Des que sé que sóc la pregonera de la Setmana Medieval de Montblanc, sento que tinc una responsabilitat molt gran, perquè se m'ha escollit a mi per fer una feina pública i per ser montblanquina. I em sento molt afortunada, de veritat que sí, però sempre he pensat que els autèntics pregoners de la Setmana Medieval hauríeu de ser vosaltres, que sou els que any rere any aconseguiu que aquesta festa sigui la millor de tot Catalunya. I quan dic que és la millor, és perquè és la millor, no us enganyo. Ara fa molt de temps que ja visc a Barcelona i sento que si la Fira Medieval de Vic, que si la de Cardona o la d'Hostalric.
Deixeu-vos estar de tonteries. La millor és la nostra. Així que si hi ha una segona temporada de Batalla Monumental i Montblanc Medieval hi participa, us prometo que us porto a la final. Quan gravava el programa de Batalla Monumental, els lleidatans, vaig estar a Lleida, em deien: saps que has arribat a Lleida perquè veus la imponent Seu Vella aixecar-se a l'horitzó. Doncs els vaig entendre molt bé, perquè als montblanquins ens passa més o menys el mateix. Jo sé que arribo a Montblanc, sabem que arribem a Montblanc quan veiem les muralles aixecar-se a l'horitzó. Clar, jo vinc per la P2, o sigui que les veig allà al fons. I sabem també que ha arribat la millor setmana de tot l'any quan veiem les banderes onejant sobre les muralles. Bé, sabem això i també sabem que no hi haurà ni Déu que aparqui i que farem més cues que els francesos en el Paradise de la Jonquera. Però, ei, estem contents, no passa res, és una setmana. Menys enguany. Enguany no farem cues perquè el Procicat s'ha encarregat de que sigui una setmana medieval d'allò més íntima, no? Tan íntima que només serem els de la Conca. De fet, el Procicat ja hauria pogut obrir el confinament per aquesta setmana mateix, o almenys haver implantat el de Vegueries, que així ja érem completament medievals, no? Però, en fi, la veritat és que aquesta setmana serà, com deia, una mica com els inicis, per la gent del poble, i de fet recordo que en els seus inicis el mercat medieval es feia aquí, a Sant Francesc. Això sí que ho recordo perquè era petita i no em deixaven sortir encara per les nits, per tant els records encara els tinc molt nítids. I Sant Francesc serà un dels escenaris principals d'aquesta setmana medieval, juntament amb el Foradot. La pandèmia ho ha modificat tot. El Matías m'explicava també que s'ha fet un esforç ingent per poder tirar endavant aquesta edició, que aquest any ha costat més que tots, però també és l'any que n'hi ha més ganes, perquè l'any passat ens vam quedar sense festa. I per Montblanc, quedar-nos sense Sant Jordi és molt greu. És més greu que pels partits polítics catalans haver-se de posar d'acord d'alguna manera per formar govern o que la Pilar Rahola es quedi sense un programa TV3 on sortir. La veritat és que la pandèmia també ha modificat la llegenda. Hi haurà menys persones, més mascaretes i més bombolletes. Això sí, seran bombolletes de 4 grups de convivència: la Reial, la Vilafranca, l'Alenyà i la Gener. Serem pocs. Deixeu-vos anar, podeu aplaudir, si us fa alguna gràcia, endavant. També hi haurà mercat medieval aquí, a Sant Francesc, amb mostra d'oficis, paradetes, recreació del poble i menjar de noble. Serà tot en format recorregut. Entreu per un lloc, sortireu per un altre i entremig aneu comprant i observant. De fet, serà com un dia d'Ikea, però sense acabar tirant-vos els plats pel cap al final. Per cert, important, molt important, m'han dit que quasi tothom qui ha volgut ha pogut repetir el paper de la setmana medieval que li tocava l'any 2020 anul·lada per la pandèmia. Rei, reina, caps de casa. Sí, vaig bé, més o menys? Tothom menys la princesa i Sant Jordi. Ells no han pogut, així que què us sembla si des d'aquí els dediquem un fort aplaudiment al que no van poder rebre l'any passat? No ho explico gaire perquè va ser un autèntic desastre, però jo em vaig presentar al càsting de princesa. Era l'any dels meus 18 i vaig pensar: Candela, ara o mai? I va ser mai. De fet, em vaig quedar en blanc. Crec que és l'única vegada en tota la meva vida que m'he quedat en blanc. Des d'aleshores he après que sempre s'ha de portar papers, com estic fent en aquest pregó. També vaig intentar ser bandera, però no va poder ser. Al principi, perquè jo era massa petita i era quan les banderes eren molt grans i em deien que les arrossegaria. Vaig esperar a fer el canvi, quan vaig fer el canvi, doncs també van canviar les banderes. Jo em vaig fer més alta, però les banderes més petites. Llavors tampoc va poder ser. Així que ja veieu que la meva relació amb la Setmana Medieval de Montblanc és una mica que jo me l'estimo, però vosaltres a mi no tant. No, és conya, és conya. La veritat que sempre he tingut l'opció de poble i per mi ha sigut una gran sort, perquè n'estic molt agraïda, perquè he après algunes de les coses, algunes de les lliçons més importants de la vida fent de poble aquí. Com, per exemple, que menjar amb les mans és un privilegi. És un dels plaers més grans que hi ha. Després, que si ets vegetarià, per la Setmana Medieval de Montblanc millor que no vinguis, perquè només sentiràs olor de carn a la brasa. Que encara que siguem al mes d'abril, també he après que el Foradot s'hi ha d'anar amb l'equipació d'esquiar, perquè, noi, fot fred.
No entenc com no han matat a la princesa de fred. Ni tant drac ni tanta història. Que si tens un amic dins d'una taverna, això també és una altra lliçó que he après, tens un tresor, perquè ni els germans Roca tenen tanta cua ni tanta llista d'espera. Per cert, també he après que entre banderes i cavallers hi ha més lius que en la isla de les Tentaciones. Per què us penseu que volia ser bandera? M'ho vaig perdre. Més coses. Que les bruixes i les criatures de la nit fan menys por que el Tribunal Constitucional. I des d'aquí, una abraçada i llibertat presos polítics. He après que els nostres reis, tot i ser medievals, evadeixen menys impostos que alguns reis emèrits. He après que, per molt que sigui la setmana medieval, les ressaques del Dracum Nocte i del mercat del vi són molt del segle XXI, us ho asseguro. També he après que vendre al mercat medieval és molt dur, molt dur. Recordo molts anys venent ramets de farigola i romaní a la Voluntat, al Guiri de Barcelona. Ara me'ls vendria a mi, em fa gràcia. I des d'aleshores, des que vaig vendre ramets de farigola i romaní, pateixo un excés d'empatia quan em trobo un comercial d'una ONG. Em venen i els dic, què voleu? Us ho dono tot, de veritat. En fi, i sobretot el que he après, i espero que ho aprengueu vosaltres també, que les princeses només existeixen a les llegendes i que no necessitem cavallers que ens salvin, perquè ja ens salvem nosaltres soles, perquè som fortes, som valentes, som lliures i perquè juntes podem amb tots els dracs del món que vinguin. Ho he dit abans, però ho repeteixo. Jo sóc la pregonera d'aquesta setmana medieval, però vosaltres en sou els autèntics protagonistes. Així que vull que sigueu vosaltres els que acabeu aquest pregó. Per això m'he pres la llicència de fer una miqueta la meva feina, que és la de periodista, i he preguntat als montblanquins per què ningú es pot perdre la setmana medieval i què significa per nosaltres. I això que sentireu ara és el que vosaltres m'heu dit. Per què la gent ha de venir a Montblanc per la setmana medieval? Doncs jo ho tinc claríssim, perquè no trobaran a tot Catalunya una festa de caràcter històric millor que la nostra, així de clar. Perquè tothom es volca col·laborant, la gent transmet alegria i el poble es transforma completament i et transporta a l'època medieval autèntica. És com tornar a l'època, no? Jo crec que és una cosa que s'ha de viure, i més tenint-ho a prop, hi ha gent que ho té molt a prop i ho desconeix, saps? Que és tan xula la setmana medieval de Montblanc. És una festa preciosa on s'implica tot un poble amb moltes ganes perquè li fiquen molt de treball, molt d'esforç. Amb tanta il·lusió i tant d'estima que quan aquestes petites parts s'ajunten en un tot fan que la festa sigui molt gran. Realment la gent es vesteix i s'involucra tant a la festa que s'arriben a pensar que estan dins d'una vila medieval. Fins i tot la paraula medieval és com si formés part del meu jo, no? I per això potser quan vaig a d'altres països doncs vaig a veure si hi ha castell. Però amb fires d'aquestes que he vist al final acabes pensant, ostres, Montblanc és el poble que té la millor fira medieval d'arreu del món. Per molt que t'expliquin, no pots apreciar el muntatge que hi ha darrere, tant personal com d'escenaris. Un poble en moviment que cada any treballa, lluita, s'esforça en recordar les arrels del municipi, les arrels medievals, i mantenir viva la flama d'allò que fa possible la festa, que és la il·lusió. És que vibrareu amb la passió que ho vivim. És una festa brutal. És la millor festa que hi ha a Catalunya. No té més. No te la pots perdre. Us ho he dit, els millors pregoners sou vosaltres, perquè parleu des del cor. Bueno, jo també, però... Ara sí, vull acabar i ho vull fer com el que sóc, part del poble de Montblanc, així que si em podeu venir a ajudar un moment, jo em trec aquesta capa de pregonera, que em recorda una mica la Pedroche per Cap d'Any. I això té el seu timing. Home, la bossa no. I vull acabar sent com el que sóc, part del poble de Montblanc, part de la setmana medieval, així que
Bueno, amb xupa de pell, una mica moderna, però amb el vostre permís, ara sí. Visca la Setmana Medieval, visca Montblanc i visca Catalunya. Disfruteu-la i la cultura és segura!
Sí, sí, sí.